Arriba setembre i amb ell diem adeu a l'estiu i a les vacances, dos anys en els que hem tingut que conviure amb la pandèmia. Però hem modificat els nostres costums a l'hora de viatjar? Com organitzem les nostres vacances? Ontinyent en viu vol saber com has viscut aquest estiu. Sembla que a poc ens anem animant a eixir i aquest estiu hem viatjat més que l'anterior. Això sí, ho hem fet apostant pel turisme nacional. Sí, se n'hem anat la primera quinzena d'agost, sí, per la zona del nord d'Espanya, per el Pirineu català. Prefiero que acabe las vacaciones y luego ya en temporada baja, si eso ya, moverme un poco. Antes que irme fuera, prefiero mover dentro. Sí, enguany s'ha manejat un poquitiu més, la gent s'ha animat més a eixir, encara en prudència, i bé, sobretot destí nacional. Tema de creuers també s'ha fet alguna coseta, les illes han tingut prou rellevància i temes internacionals prou parat, encara hi ha destins que no es pot viatjar. Un detall que hem hagut d'incorporar al nostre protocol a l'hora d'organitzar les vacances han sigut les restriccions. Totalment, ja ho crec, sí, sí, sí. Si no, se n'haguérem anat a l'estranger, sí. Part de la nostra feina ha estat anar al dia en el tema de restriccions i tot el que feia falta depenent en funció del destí. Al principi, fins i tot entre comunitats autònomes, n'hi havia restriccions i poc a poc hem anat salvant-ho. Contagis, contactes amb positius, quarantenes o normatives fan que la nostra escapada estiga pendent d'un fil fins a l'últim moment. Apostem els ontinyentins pels segurs de viatge? Són ara més importants que mai? La majoria d'assegurances ja contemplen el tema Covid i apostem per això, per a que la gent viatge en una assegurança que cobrisca aquestes contingències. I de la mateixa manera que ens hem anat fora, també hi ha turistes que han decidit conèixer Ontinyent. Pues mira, he ido al Pirineo del lado de Navarra y he venido a Ontinyent. Estás de turismo. Exactamente, en Ontinyent. No tengo realmente miedo, tal. De todos modos, no me abrazo con toda la gente tampoco. Siempre hay un poquito de sentido común que hay que llevar. Han sigut dos estius diferents a la vegada que complicats. Tant de bo l'any que ve puguem organitzar les nostres vacances i gaudir del plaer de viatjar sense preocupacions sanitàries.